La pervivència del Tribunal de les Aigües està lligada directament amb la protecció i la viabilitat futura de l'Horta. Així s'ha manifestat avui la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, en la presentació del Pla d'Acció Territorial de l'Horta de València en la pròpia seu d'aquesta entitat mil·lenària. El Tribunal de les Aigües està clarament lligat i vinculat a l'Horta, a la resolució sàvia i democràtica de conflictes i, per tant, la pervivència de l'Horta i la seva protecció també van a garantir la pervivència d'un tribunal mil·lenari. El pla que està elaborant el Consell aposta per un model urbanístic sostenible que afegeix 1.500 hectàrees de sòl protegit de les 10.000 hectàrees que constitueixen l'Horta, posant fi al procés de degradació de l'Horta. D'aquesta manera, els problemes que afecten a les séquies hauran d'abordar-se en el futur ens gestor de l'Horta, la creació del qual està prevista a la llei que prepara el nou govern valencià. Una protecció del 15% de l'Horta implica també la creació d'un gestor que tenim previst en la llei de l'Horta, que en definitiva serà el que articularà totes les mesures i accions que tenim que impulsar per preservar i protegir l'Horta per una banda i per una altra també impulsar tota l'activitat agrícola que s'ha perdut durant aquests últims anys. El Consell està compromès en preservar i recuperar la institució de justícia més antiga existent actualment a Europa i la qual és un orgull tenir-la a la Comunitat Valenciana com un espai únic i característic.